Bé, primer voldria donar les gràcies a tothom per convidar-me a parlar avui. És un privilegi i un honor estar aquí avui. I abans de fer la presentació voldria donar les gràcies a l'Anna i també als col·legues ahir, a la Tània, Mònica, Patricia, Luther i Sònia, per fer-me sentir benvingut i estar amb mi ahir a la visita que vam fer, així que moltes gràcies. Bé, tinc el privilegi d'estar a càrrec de l'educació pel Servei Penitenciari Escocès i la meva tasca té a veure amb la supervisió de l'educació, les arts i les biblioteques a totes les presons escoceses. As you can see from el mapa, tenim 15 presons a Escòcia. Tenim més o menys 8.000 presos i les presons estan separades. Tenim un sistema penitenciari nacional per a dones, tenim un altre per a joves i també tenim presons. Tenim presons per a presos de llarga durada i d'altres de curta durada. I molt recentment el Servei Penitenciari Escocès s'ha sotmès a un canvi significatiu molt similar al que esmentava el Josep, com amb una nova visió, un nou enfocament per al Servei Penitenciari Escocès sobre aprofitar els actius de les persones que estan a la presó, aprofitar les seves capacitats, les capacitats que ja tenen per canviar la percepció, l'èmfasi envers una manera molt positiva d'aprofitar les capacitats existents dels presos per crear un país més segur, una Escòcia més segura, i també per obrir el potencial de les persones a les presons. Això, a la vegada, ha portat a una nova missió per tal de proporcionar el tipus de servei que aquestes persones requereixen per ajudar-los a canviar, perquè moltes de les persones a les presons no creuen que puguin canviar. Tenen molt poca confiança i molt poca autoestima. Així que el que provem de fer és canviar les coses, sobretot proporcionant una gamma més àmplia d'activitats, incloent-hi les activitats artístiques, per tal que puguin fer activitats educatives i artístiques durant la seva sentència a Escòcia. Hi ha quatre elements claus de la missió, que són una custòdia segura i estabilitat a les presons i també donar a aquestes persones suport, i també donar suport a les seves aspiracions i ambicions i proporcionar oportunitats perquè puguin desenvolupar el seu potencial. Les organitzacions, els socis de la comunitat que treballen amb el Servei Penitenciari Escocès tenen objectius compartits. Tenim 9 objectius compartits per tal de contribuir al benestar dels presos i per tal de millorar el seu benestar físic i mental, estabilitzar les seves addiccions també, millorar també els seus nivells educatius, també la capacitat de treballar quan surtin, les perspectives que puguin trobar feina, també les seves capacitats per tal de millorar les seves capacitats i comunicacions, també que puguin
accedir a serveis quan surten de la presó, quan tornen a la comunitat, donar-los la confiança perquè puguin fer això, permetre'ls que trobin casa, amb molta freqüència perden les cases quan els presos van perdre la casa quan entren a la presó, i permetre'ls així o donar-los les capacitats vitals per viure independentment, com gestionar els diners, com cuinar, com fer tasques administratives per ajudar-los a reintegrar-se en la societat. I també una cosa molt fonamental, provar d'iniciar un canvi en el seu procés de raonament perquè no tornin amb custòdia a la presó. Tenim molts presoners que entren i surten amb freqüència, molts presos que entren i surten amb freqüència de la presó. Bé, aquesta és una presó que tenim a Glasgow. La HMP Barlinnie és una presó molt gran. Fa uns dos anys hi havia 1.800 presos a la presó de Barlinnie. Llavors es va construir una nova presó a Glasgow. Ara, més o menys hi ha 1.400 presos a Barlinnie. És una presó victoriana molt gran, molt antiga, i probablement s'hagi de canviar, s'hagi de reconstruir. Aquesta era la presó de Barlinnie als anys 80. Hi havia conflictes significatius a aquestes presons als 70 i als 80. Hi havia moltes revoltes degut a les condicions de les presons i degut a la manera o per la interacció entre el personal de presons i els presos, que no era bona. Hi havia molt descontent, hi havia moltes revoltes, agafaven hostatges i els presos pujaven a la teulada, hi havia molta publicitat negativa. I això va dur a una sèrie de propostes sobre com treballem amb els presos, com els proporcionem serveis de rehabilitació i com interactuàvem en general amb els presos. I aquí es van començar a fer canvis i es va fer un experiment amb un tipus de teràpia artístic, una unitat d'art especial a la presó de Barlinnie. Això es basava en l'activitat d'arts terapèutiques. Que era una comunitat, entre una comunitat de presos molt difícils, molts eren molt violents, que es van sotmetre a teràpia artística, escultura i pintura, en un règim més relaxat, més obert, amb professors i assessors, i va ser un tipus de relació més terapèutica amb els presos. Aquest experiment fou força controvertit, no tenia el suport de tothom, i dos presos en particular van ser molt coneguts, que eren molt coneguts, es van convertir en artistes destacats. Havien estat a la presó durant 20 anys, tenien antecedents significatius de violència, però les seves vides van canviar amb aquesta estratègia. Al final, quan van tornar a la vida normal, van trobar que era molt difícil ser acceptats a la comunitat també pel seu passat i per molta publicitat negativa que va atraure el projecte. Aquest és el manual o el llibre escrit
pel líder de la comunitat terapèutica, per tal de fer activitats d'art i educació pel plaer de fer-ho i per tal que els presos s'expressessin a través de la pintura i l'escultura. Aquest era un dels presos més coneguts que doncs, va assistir a aquest curs de la unitat especial. Ara viu a l'oest d'Escòcia. Això, com veiem, és de la premsa groga i li donaven una publicitat molt negativa. Era molt difícil donar suport a aquesta activitat degut a la cobertura, a la premsa. Aquí tenim una imatge de l'interior de la presó. És un edifici molt antic, molt victorià. I en aquesta diapositiva veiem el que molts ja sabran, que no tot és blanc o negre. En freqüència no és un procés simple. Hi ha motius molt complexos i molts presos tenen diversos problemes que s'han de solucionar pel que fa a salut mental, pel que fa a addicció a drogues i alcohol i també episodis traumàtics anteriors a les seves vides. Però aquestes activitats als diaris doncs moltes vegades es descriuen només en blanc o negre, en blanc i negre. I als 90, quan el servei penitenciari escocès va adoptar més programes i moltes presons també es van substituir per nous edificis, noves instal·lacions per als presos, i això es va fer a moltes presons d'Escòcia. També va començar un canvi en la manera de treballar amb els presos, nous processos en quant a la gestió de sentències, com treballar amb els presos durant el seu empresonament, i els presoners van tenir més oportunitats de fer formació professional i educació, i nous tallers es van organitzar també. L'any 2002 jo vaig entrar personalment a treballar amb el Servei Penitenciari Escocès per implementar un projecte del govern sobre la formació a Escòcia en educació, en alfabetització, etc. I em van donar llibertat per fer programes i projectes, i vam començar a experimentar amb lectors i escriptors en residència, que ho dèiem, per animar a que els presos llegissin, escrivissin i tinguessin una major participació en les arts i el teatre. Moltes de les persones a la presó tenen baixos nivells d'educació i això els va ajudar a desenvolupar la seva comunicació, la seva educació i millors habilitats per viure i potser trobar feina quan sortissin. Una de les eines o de les maneres en què vam treballar amb els presos va ser a través de l'idioma escocès. En freqüència, o gairebé sempre, l'idioma formal a Escòcia és l'anglès, però molts escocesos parlen escocès, no parlen l'anglès formal. I això pot ser problemàtic per als presos. Perquè amb freqüència veuen doncs no volen parlar anglès formal amb l'educació,
Una de les maneres en què ho van provar va ser utilitzar l'escocès i la poesia escocesa per atraure'ls, i això va tenir molt èxit. Per exemple, les obres de Robert Burns, alguns n'hauran sentit a parlar, el major poeta escocès que escrivia en escocès, i encara estem desenvolupant el treball en l'escocès per atraure els presos, i les agències nacionals estan fent moltes més activitats en escocès. El 2010-2011, com a part d'un experiment més ampli en les arts en presons escoceses, vam implementar un projecte denominat Inspiring Change. Va ser un projecte que es va fer a 5 presons escoceses i se centrava en una sèrie d'activitats artístiques. Aquí, en aquesta imatge, veiem una òpera, sobre la boxa, que es va fer en una presó de llarga estada a prop de Glasgow i va tenir molt èxit. Molts dels presos mai no havien vist una òpera i mai no havien participat en una òpera. Però els presos van escriure l'òpera i van cantar, també, i va tenir molt èxit. Aquí tenim una presó per a delinqüents juvenils i molts van participar en activitats de música i cant i cors i també van escriure cançons. Escrivien les seves pròpies cançons i van desenvolupar les seves activitats musicals. Aquí tenim la presó Balini a Glasgow, i abans ja hem vist fotografies. Aquesta és una de les companyies de teatre externes que va venir per tal que els presos desenvolupessin el seu propi teatre. I els presos van construir un teatre dintre de la presó i representaven les seves pròpies obres per a un públic convidat, incloent-hi les famílies. Les famílies podien venir i podien veure com actuaven. És quelcom que encara fem i tenim una àmplia gamma de produccions dramàtiques en diverses presons escoceses, i això ha tingut molt èxit. També vam fer un projecte amb la Galeria Escocesa Nacional de retrats. Els presos se'ls animava a que fessin, dibuixessin o pintessin un autorretrat. I l'objectiu era que poguessin analitzar problemes que tenien o aspectes d'ells mateixos, com es veien personalment. I això tenia a veure amb explorar el tema d'explorar-se a si mateixos i treballar en aquest aspecte i provar de canviar-ho. Aquesta imatge és d'un pres jove en una institució per a delinqüents juvenils i quan està a la presó està en blanc i negre, és una ombra, però quan està fora de la presó es veu d'una manera més colorida, se sent millor quan està fora de la presó. Així que vam poder explorar diversos temes amb aquests tipus d'imatges. Aquí tenim una imatge similar d'una presó de llarga estada de HMP Shots, i la majoria del text que està escrit a la cara d'aquesta persona al cap són preguntes i són també percepcions sobre les seves creences. Moltes coses són negatives, però moltes també són positives.
és el, com li agradaria ser, com li agradaria veure's en el futur. Així que té molt a veure amb la transició, amb el perdó, amb la rehabilitació, la restitució, la redempció, aquest tipus de temes. I també molt, té a veure molt amb els temes d'identitat. Amb freqüència els presos que tenen problemes greus amb l'alcohol i les drogues tenen problemes greus d'identitat personal. També a HMP Shots tenim una revista que ha guanyat premis. Aquesta publicació l'escriuen els presos, també l'editen els presos, i es publica o s'edita en nom dels presos. Hi ha un equip de presos en una presó de llarga estada a prop de Glasgow que treballen en aquesta publicació. Es publica o s'edita 3 vegades l'any i inclou art, poesia, pintura i escriptura creativa dels presos de, diferents presons escoceses. Com he dit, es publica 3 vegades l'any i ha rebut 3 premis significatius, incloent-hi 2 premis nacionals també pel seu contingut. I des de llavors, pel que fa a les arts a la presó, ara tenim l'Agència Nacional d'Arts, que s'anomena Creative Scotland, s'ha publicat un pla, que és el Pla d'Aprenentatge Creatiu d'Escòcia, i parla de creativitat i de com hem veure, ho hem d'enfocar la creativitat d'una forma diferent. Amb molta freqüència l'activitat artística es veu com una cosa que està bé fer, una cosa que podem afegir a l'educació, però aquest pla diu que això ha de ser fonamental a l'educació, que l'art ha d'estar al centre, s'ha d'incloure com un aspecte clau del pla d'estudis a les presons. I això és el que ens diu aquesta cita que veiem en pantalla, com nosaltres, com a nació, com a comunitat, com ens hem d'expressar les nostres aspiracions a través d'històries, a través de poesia, a través de les arts expressives i fer també o animar els presos a participar en l'activitat artística perquè sabem que és essencial per promoure el compromís i la implicació en activitats i també en l'educació. Aquestes són les activitats artístiques que tenim a les presons. Tenim arts visuals, drama and music, and teatre, música i de vegades diferents tipus de manualitats, de tallers. Aquí tenim alguns exemples d'art a les presons d'Escòcia. Això és de l'any 2013. Es fa un concurs cada any al Regne Unit que s'anomena Kessler, és un concurs d'art, i aquesta va ser una de les pintures que va guanyar un premi destacat a Kessler, que es diu L'arbre del perdó. És d'una presó dels Highlands, Escòcia, de HMP Inverness. Aquesta és una altra pintura d'una presó a prop de Glasgow que també va guanyar un premi significatiu, un premi destacat de pintura. Segur que molts coneixereu aquesta persona, el senyor Einstein, que parla
de la imaginació. I ara, amb el servei penitenciari escocès passant a aquesta estratègia més basada o centrada en les persones i en els actius, el que provem de fer és alliberar la creativitat i la imaginació dels presos, perquè sabem que el poder de la imaginació és infinit i pot ser fonamental per iniciar el tipus de canvi i rehabilitació que les persones busquen amb molta freqüència per tenir les seves vides. Per tant, és molt important, ara per ara, que bé, una part molt important de la meva tasca ara mateix és desenvolupar una nova visió artística i un nou pla d'estudis artístic per a totes les persones escoceses, i estem treballant amb moltes agències col·laboradores per decidir quin tipus d'activitat tindrem a cada una de les presons, incloent-hi música, arts visuals, teatre, però també en consulta amb els presos com a part d'aquest exercici. Estem a totes les presons, tenim grups d'enfocament dels presos i preguntem als presos quin tipus d'activitat, quin tipus d'arts creuen que són més beneficioses, per tal que puguin contribuir al tipus d'educació i al tipus d'activitat artística que se'ls proporcionarà a cada presó. Molts serem conscients del referèndum recent a Escòcia l'any passat, i això va crear molt interès polític i també va estimular molta creativitat, tant dintre com a fora de les presons. I molts es van sentir atrets per aquests debats, i a la revista que he esmentat, també a l'STR, es va publicar sobre el referèndum, les opinions dels presos, i la poesia i les pintures van recollir molts d'aquests temes sobre el debat del referèndum. Aquesta foto es va fer fora del Parlament escocès, que va ser dissenyat per un arquitecte català. El Parlament és obra d'ell. I aquí tenim una imatge més, una fotografia més, perquè la tenia a mà. I crec que tot això és tot. Això és tot. Estaré encantat de respondre a qualsevol pregunta que tingueu sobre les arts a les presons escoceses. Moltes gràcies.